Bueno, estem a Sarroca. Aquesta és la casa que tenim i us la presentem. Fixeu-vos aquí baix, hi ha com una segona habitació que us serviria per tot el que són la caldera, calefacció o espai de magatzem. Tot això és nou. I accés al que seria el jardí de la part posterior. Que està bastant correcte. Anem a la part de dalt. Bueno, aquesta és l'escala. I fixeu-vos, un ampli rebedor, una habitació que no té finestra. Aquí tindríeu una cuina força gran i al costat el menjador. Aquest menjador te va donar al quart de bany i amb aquest balcó, i aquesta és el jardinet de la part de dalt. I teniu dues habitacions aquí mateix. Una habitació doble bastant correcta i una altra habitació individual però grandeta. I el balcó. També tenim un espai cap aquí dalt que és bastant gran i és tot aquest aquí. Doncs molt bé, companys, 973 10 22 86, ens veiem a